Vinga, i com és l'últim dia de campanya, aprofitem per tancar el repàs als programes electorals dels partits. Avui ens fixem en les polítiques de medi ambient i contra el canvi climàtic amb el Gerard López. Podem examinar les propostes més rellevants dels programes o també agafar una balança i posar a pes totes les referències mediambientals. Però hem fet una altra cosa. Hem anat a escoltar tots els discursos d'inici de campanya dels caps de llista. Els del primer dia, quan la campanya encara no està contaminada pel discurs del dia a dia i el candidat pot destacar lliurement les seves prioritats a l'hora de demanar el vot. I aquests són els resultats. Catalunya és una tierra que tiene de todo. El PP, Alejandro Fernández, 22 minuts de discurs. Es una tierra de paso, que tiene mar, que tiene montaña. Zero referències al medi ambient. Hemos perdido en convivencia. Ciutadans, diàleg de 27 minuts entre Inés Arrimadas i el candidat Carlos Carrizosa. Muchos años de nacionalismo. Zero referències al medi ambient. Comencem una campanya. Esquerra, com dèiem, 14 minuts de Pere Aragonès. Zero referències al medi ambient. Una nova mirada per... El PDeCAT, discurs de 10 minuts de Maria Àngels Chacón. Institucions. Res. Si m'apures, una referència indirecta sobre el territori. Cal escoltar el territori. A Junts per Catalunya, 20 minuts repartits entre el candidat sobre el paper, Carles Puigdemont, per la competitivitat, i la candidata efectiva, Laura Borràs. La crisi sanitària és... Quin dels dos he d'escoltar? Naturalment. Bé, de fet, en realitat tant li fa perquè tots dos sumen zero referències. Només un apunt animalista indirecte de Puigdemont. Fins i tot prefereixen destinar els diners públics a subvencionar els toros. El PSC, 20 minuts de Salvador Illa. Quien era Catalunya... Una sola referència indirecta genèrica. Quien quiera Catalunya... Quiere ejercer liderazgo ante los retos económicos, tecnológicos y climáticos y no se esconde. La CUP, 10 minuts de discurs de Dolors Sabater. És un projecte que neix a les lluites compartides. Una referència del pedigrí. De l'ecologisme. I una d'indirecta. Control del territori. Sobirania agrícola, control de la producció. I els comuns, 7 minuts de Jéssica Albiach. Hauria de ser... Dues referències. Aquí... Un tema que ningú pogués qüestionar. Igual que ho és la lluita contra l'emergència climàtica. I aquí... En Comú Podem Fort és el malson per a totes aquelles empreses que contaminen, que estan... Total, entre tots, 2 hores i quart de discursos i entre tots, amb prou feines, 5 referències.